lloc és de celebrar, en aquests temps que corren, la iniciativa de la Fundació L'Atlàntida i de l'Escola de Música i l'Ajuntament de Vic d'instituir un premi dedicat a la pedagogia musical i que porti el nom d'un mestre de mestres, com va ser per la nostra generació l'Oriol Martorell. Això sol ja mereix un premi. En segon lloc, que s'estreni amb el merescut reconeixement a una persona tan significada en el nostre món pedagògic com és la Maria Dolors Bonal. Un exemple de dedicació total i entrega absoluta a aquesta tasca durant més de mig segle i referència orientadora per molts dels que ens hi dediquem actualment. Qui conegui la Maria Dolors sap que estem parlant d'una persona irrepetible i única, d'una personalitat que va molt més enllà de l'excel·lència professional en un camp especialitzat o d'uns mèrits d'aquells que fan brillar un currículum. De fet, ella no ha treballat mai per un currículum ni perquè ningú li pengés cap medalla. Les persones que sempre li han interessat no han estat ni d'aquelles que pengen medalles ni de les que se'n pengen a si mateixes. Fem una mica de recapitulació per anar desgranant els trets bàsics de la seva personalitat. La relació de la Maria Dolors Bonal amb la música no provenia de cap vinculació directa o professional dins de l'entorn familiar més pròxim. Sí que hi havia, en canvi, una gran sensibilitat per la música i per l'art, però més aviat l'activitat quotidiana d'aquella família de farmacèutics arrelada a l'Empordà l'hauria portada cap al terreny de la ciència, que també despertava la seva curiositat i el seu inesgotable desig de saber. Entre aquells records que poden haver marcat la seva futura vocació pedagògica hi ha la imatge premonitòria d'un grup de nens i nenes asseguts enrotllant a cantant cançons amb la tia Maria asseguda al piano en els moments més tràgics d'una guerra impossible d'entendre. El paper que hi tenia el cant i el que representava aquell oasi de bellesa i de fantasia anava més enllà de la seva naturalesa musical, però era ja amb tota certesa una llavor que tard o d'hora havia de germinar. Quan s'instal·la amb la família a Barcelona, en aquells anys grisos i prosaics, la seva orientació vital es decanta ja cap als interessos artístics, siguin el camp de la música o del dibuix, i cap als temes socials. El seu pas per l'escoltisme, on arriba a tenir importants responsabilitats de lideratge, és decisiu per tot el que representava de creixement personal, llibertat individual, responsabilitat social i consciència de país. No cal dir també que allà on hi hagués la Maria Dolors, la mainada cantava. Les oportunitats professionals es van presentar amb la seva tasca de mestre de l'Escola Sant Gregori, que li encarregà la formació musical a tots els nivells. I a les diverses escoles on va exercir, la música hi tenia un paper central, a través del cant coral i de la flauta de bec, la flauta dolça, que mossèn Batlle havia portat sota la sotana en tornar de l'exili a Suïssa i que amb prou feines s'havia començat a introduir en els ambients de l'escoltisme. La Maria Dolors sempre ha tingut la gosadia d'anar 20 o 30 anys per davant de l'altra gent. El seu aprofundiment en els camps de la música i de la pedagogia es produeix de manera simultània i indissociable i en paral·lel amb el compromís social. La seva convicció que l'educació ha de ser integral i lliure perquè l'individu creixi amb esperit crític i amb llibertat de pensament no és cap frase copiada de qualsevol pedagog de capçalera, forma part del seu ADN. Per això, els seus referents van ser més aviat els de l'Escola Pedagògica Catalana dels temps de la República i els de la Institució Libre d'Ensenyança. En la família Martorell, amb qui ha mantingut sempre una estreta relació, hi trobà de seguida el punt de confluència de totes les seves dèries. La passió per la música, la tradició pedagògica, encarnada pel pare, l'Artur Martorell, i el compromís social i de país. La seva vinculació gairebé vitalícia amb la Coral Sant Jordi, fundada i dirigida per qui dona nom a aquest premi, va ser per ella el millor banc d'aprenentatge i va representar un punt d'inflexió definitiu de la seva vida. Al costat d'altres excel·lents pedagogs, com el mateix Oriol o la seva germana Maria Martorell, que ens ha deixat fa poques setmanes, i va anar forjant el seu perfil tant musical com pedagògic, molt més que no pas amb el seu pas que els conservatoris de Barcelona, que més aviat li han proporcionat un anecdotari
més tràgic o més còmic, segons l'humor amb què ens ho vulguem prendre, o uns models d'allò que no voldria de cap manera reproduir. Li podem preguntar a la Maria Dolors per conservatoris. També va connectar molt aviat amb els ambients de la música antiga, molt abans que estigués de moda, com no podia ser d'altra manera, per la sintonia amb el seu repertori, però també molt especialment per l'esperit alternatiu i vocacional que s'hi respirava, tan allunyat del món competitiu i excloent que abundava en molts àmbits professionals. Amb el grup Ars Musicae, dedicat al repertori medieval i renaixentista, i el seu director Enric Gispert, amb qui es professaven admiració mútua, hi va col·laborar profitosament. Però la Maria Dolors no va pretendre mai fer de la música la seva professió. Si més no, tal com s'entén fer de músic tocant un instrument per guanyar-se la vida. I ha defugit sempre el concepte de la professionalització com un món competitiu i on imperi la llei del més fort. La música ho ha estat tot per ella. Segons diu, sense la música no podria viure. Però sempre ha entès que la música és per tots. Per ella, per descomptat, però per als altres també. I per tots els altres, sense exclusions. Per això no li va passar mai pel cap un món dividit en dos, els músics i els no músics. I si mai hagués hagut de triar entre estar en un grup de selectes o entre la gent normal, a ella la trobaríem sempre al cantó de la gent. Això no vol dir que no hagi tingut sempre una gran admiració pels músics professionals o fins i tot un punt d'enveja sana davant d'aquells que poden viure de la música des del domini tècnic d'un instrument. Per això també ha sabut sempre transmetre tan bé aquesta actitud d'admiració i respecte. Els anys 60 van ser per la Maria Dolors Bonal els de la consolidació de tot aquest procés i l'inici d'un projecte de vida que havia de donar aviat uns fruits molt sòlids i de gran transcendència, en consonància amb el procés d'efervescència que també es vivia al carrer. Enmig d'aquell desvetllament social i amb el baix continu de les corredisses davant dels grisos i les seves porres, ella sap molt bé com sona aquella percussió, sempre li ha agradat molt la música. Comença ja activament a formar els primers grups corals amb nens i nenes, el primer embrió d'aquests cors infantils que van proliferar molt ràpidament per totes les comarques de Catalunya. El 1962 fundava i dirigia ja, juntament amb altres companyes de la Coral Sant Jordi, alguns aquí presents, el cor L'Esquitx. El seu propòsit era procurar una formació musical més sòlida que la que permetia la música a les escoles i una educació de la sensibilitat artística i estètica i de la capacitat creativa dels nens i nenes que contribuís decisivament a la seva formació integral com a persones. Això també es feia difícil en els marges estrets que permetia el treball d'un cor infantil. I de seguida començà a concebre la idea d'una escola que pogués oferir aquesta mateixa formació de manera més completa, incorporant-hi nous elements com ara la flauta de bec o l'audició guiada. Però també comprenia que per això necessitava una formació especialitzada que només es podia trobar en els països més avançats del centre d'Europa. Així va ser com amb un bagatge autodidacta ja molt sòlid i una gran experiència adquirida amb el treball diari, va poder treure el màxim rendiment de la beca d'estudis de pedagogia musical que va realitzar el 1965 a l'Orff Institut i al Mozarteum de Salzburg. En aquell mateix moment, sense ni esperar la tornada, va concebre l'obra de la seva vida. Va tenir clar que en tornar a Barcelona engegaria la seva pròpia escola, on posaria en pràctica tota la seva experiència i les idees que li bullien des de feia temps. Aquell curs 66-67 arrencà ja amb un nombre reduït d'alumnes, un local provisional i cap finançament, el seu propi projecte, l'Escola L'Arc, que continua amb salut de ferro i està a punt de complir, com qui no vol la cosa, els seus primers 50 anys. Es tractava, ja s'entén, d'una escola de música, o, per ser més exactes, d'expressions artístiques, ja que en el projecte, on també hi havia implicats gent com la Pilar Glada, l'Ester Boix,
o en Ricard Creus, perquè és cap aquí, s'hi van incloure inicialment altres disciplines com ara les arts plàstiques. Es tractava de suplir les mancances de l'escola general i crear l'ambient propici per desenvolupar la personalitat emocional i creativa, en contraposició amb els vicis de l'època que portaven a la instrucció mecànica i dirigida, sense deixar espai per la creativitat ni per la descoberta. Per això calia una formació lliure de traves, sense programes uniformes, ni exàmens, ni cursos, ni títols, i un professorat molt flexible i disposat a adaptar sempre el seu programa de treball a cada nen concret i el seu ritme d'aprenentatge. No cal dir que, a més, les classes van ser des del primer dia en català i en règim de coeducació. Qui sap si per tocar el vora viu del ministre Wert de torn. El 1967 és un any per emmarcar, no només en els annals de la Maria Dolors, sinó també en els de tota la pedagogia musical d'aquest país, ja que, a més de ser el primer any de funcionament de l'ARC, va ser també el de la creació del Secretariat de Corals Infantils de Catalunya, l'entitat que coordina tots els cors infantils del país i n'organitza les trobades i activitats conjuntes. No cal dir que al darrere d'aquesta iniciativa hi havia també la Maria Dolors. Després de crear l'esquitx i impulsar i estimular la formació d'altres cors infantils, inicialment vinculats a entitats corals de dins i fora de Barcelona, al cap de poc temps ja veien la necessitat de coordinar-se i compartir experiències, repertori o fer trobades i intercanvis. Es pot dir que el SIC, més que una associació o federació d'entitats en el sentit clàssic, ha estat l'autèntic motor que ha impulsat tot el moviment i l'ha portat fins a fites extraordinàries, fent arribar la música amb tots els seus valors associats a milers de nens i nenes de tot el país. Com tots els projectes que tenen la Maria Dolors al darrere, per no dir al davant, més que de satisfer unes necessitats, el seu objectiu ha estat crear-les, crear la necessitat, crear la inquietud, mobilitzar, estimular. I tot això dins d'un clima de solidaritat i d'intercanvi igualitari. Els resultats parlen per si sols. L'ARC ha estat des d'aleshores la seva feina, la seva llar, el seu hobby i la seva família. L'escola no ha parat de créixer, per dins i per fora, i ella tampoc no ha parat de créixer. Sempre ha dit que els seus mestres han estat els mateixos alumnes, i no és pas cap figura retòrica. La seva metodologia ha estat l'observació constant dels resultats obtinguts i la versatilitat, sempre disposada a fer els canvis necessaris i adaptar-se a la realitat i a l'evolució de la societat. I ha evolucionat molt la societat durant aquests anys. Quan va constatar que l'ambient cultural havia canviat i que l'exigència també era més gran, no va dubtar a pujar el llistó. Amb contactes amb Hongria per conèixer de primera mà la metodologia Kodály i l'organització de l'ensenyament públic del país, o contractant per a l'ARC, quan calia, professors que poguessin aportar uns estàndards tècnics més alts, per exemple, de flauta de Bec, i sempre triant com a material d'estudi la música de més qualitat intrínseca, sense descuidar-hi la d'arrel popular i molt especialment la del país. A partir dels 80, el panorama havia canviat molt també a nivell d'oferta pedagògica i de qualitat dels ensenyaments. Una altra vegada va fer un pas endavant. Va decidir que l'escola comencés també a oferir altres instruments. La demanda va venir de fora. Alguns dels alumnes estudiaven instrument en algun conservatori, en règim particular, però no volien deixar de cap manera l'ARC, que els oferia una formació més global i sobretot una vivència de la música que no trobaven enlloc més. Així va ser quan va acceptar el repte d'anar oferint també el piano i alguns altres instruments bàsics, però amb una condició molt clara: integrar-los a la filosofia de l'ARC i no renunciar a cap dels seus principis fundacionals. Amb instruments o sense, la música ha estat sempre al centre i ha anat per davant dels progressos tècnics a qualsevol preu.
I en aquest nou repte, la tria de professors per formar un equip compenetrat i identificat amb el projecte ha estat, mal m'estal dir-ho, un dels seus encerts. En tot cas, el que és segur és que per triar-nos, no va mirar ni currículums ni títols. Sort que no va mirar el currículum. Va mirar altres coses que ella sap que són molt més importants. Per això, a ella no hi ha hagut manera que ningú li aixequés mai la camisa. Si mai s'ha equivocat, s'haurà equivocat per mèrits propis, però no perquè ningú l'hagi enlluernat amb falses aparences ni fatxenderies. Treballar al seu costat ha estat un luxe i un enriquiment constant. Ha valorat sempre els seus professors i els ha donat sempre la màxima confiança i autonomia, sense deixar, però, de vetllar perquè no es perdés mai de vista l'objectiu. Un dels elements importants a l'ARC han estat les audicions dels alumnes. Se li veia sempre escoltant, però escoltant de debò, no pas fent veure que escoltava. I fruint i emocionant-se amb la música que fan els nens, perquè sempre ha cregut en ells de debò. Els antípodes d'aquells professors que, per mostrar que estan de tornada de tot, només són capaços d'escoltar per jutjar, per deixar anar algun elogi paternalista, o per dir, jo sí que t'ensenyaré com s'ha de tocar. Crec que un dels secrets de la seva eficàcia pedagògica i motivadora ha estat aquesta confiança absoluta i sincera en les capacitats dels nens i nenes, que ha mirat sempre com a persones completes, a vegades una mica baixets d'estatura, però a la mateixa alçada humana que tots els altres. Malgrat els canvis, s'ha mantingut sempre fidel als seus principis. Educació en lloc d'ensinistrament, sensibilització, més que no, instrucció, motivació en lloc de pressió. Quan l'escola va haver de regularitzar-se com a fundació l'Art Taller de Música per tal d'entrar al règim públic i adaptar-se al model de les noves escoles de música de règim no reglat, no va haver de canviar ni un punt ni una coma del seu programa. Més aviat van ser els tècnics del Ministeri, que llavors dissenyaven la LOCSE, els qui van enviar els seus experts a conèixer l'ARC per saber com s'havia de dissenyar una escola de música. S'havia convertit en un referent molt més enllà de Catalunya. I de la mateixa manera, quan l'any 2001 va poder passar a escola pública, el seu somni de tota la vida, per gestionar l'Escola de Música Camp.Cit, que encara gestiona avui dia, no va haver de fer-hi cap canvi essencial per guanyar el concurs públic per unanimitat del jurat. L'Arc Música és una escola integradora i solidària perquè la Maria Dolors és integradora i solidària. Si avui dia té una secció molt potent de nens amb discapacitats diverses, no és perquè mai hagi decidit d'obrir una secció d'educació especial, sinó ben bé al revés. Quan se li va preguntar si acceptaria un alumne amb sordesa profunda, i més endavant un altre amb síndrome de Down o amb autisme, la Maria Dolors s'ho va pensar 1 o 2 segons. No es va preguntar si a l'escola li convenia, sinó si li convindria el nen. De la mateixa manera que no ha tancat mai les portes a ningú perquè tingués dificultats econòmiques i els ha concedit beques fins i tot molt abans que rebés cap subvenció pública. Com podia assumir llavors aquesta gratuïtat de la matrícula? No se sap. El que sí que sabem és que al marge de la tasca quotidiana, la seva faceta solidària és proverbial i s'ha convertit en una de les seves raons de viure. A part d'haver establert la tradició de dedicar el concert de Nadal de l'escola a una causa solidària cada any diferent, ha col·laborat i col·labora activament en moltes iniciatives per tota mena de causes humanitàries. Interessada especialment en les problemàtiques dels països d'Amèrica Llatina, i ha fet múltiples viatges, juntament amb la Pilar Anglada, per conèixer la realitat de primera mà. I ha arribat a acollir a casa seva mateix grups de voluntaris d'aquests països per tal que es poguessin formar i proporcionar-los eines d'actuació. Paral·lelament amb l'activitat de docència i més enllà de la seva jubilació, també ha contribuït de múltiples maneres a la consolidació de la seva obra pedagògica. Una de les més efectives ha estat la de la formació d'altres mestres, tant a través de cursos o conferències
com de les seves classes a l'Escola de Magisteri, amb la formació d'especialistes de música, i a la mateixa escola, l'ARC, amb la formació i seguiment del seu professorat, o darrerament amb la coordinació de les audicions escolars, dels seminaris d'especialistes de música de les escoles públiques del districte, i sempre transmetent als nous mestres el seu entusiasme encomanadics, més que no pas unes receptes didàctiques. També seran d'una valuosa aportació els reculls de peces musicals que han anat publicant, tant amb guies d'audicions com amb els seus propis arranjaments per veus o per instrumental off. Però potser el senyal més inequívoc de la solidesa de la seva obra és que en retirar-se deixa una escola viva i en futur, tan sòlida com per poder caminar per ella mateixa. En el moment de cedir el timó a unes altres mans, s'exposava molt a que tota la seva obra s'anés desvirtuant de mica en mica i amb l'excusa de posar-se al dia s'anés convertint en una escola estereotipada, sense ideologia pròpia i amb una direcció que en lloc de servir la societat, com ha fet ella sempre, es posés al servei dels interessos gremials d'uns professors funcionaris carregats de titulacions i de màsters, tots escollits per mèrits individuals i rigorosa oposició, és a dir, sense cap esperit d'equip. No soc catastrofista, només soc realista. O potser és que s'han encomanat una mica el seu estil càustic i la seva desinhibició, que també porten aquests cabells blancs. Lluny de tot això, també es va assegurar que l'equip que porta actualment l'Art Música fos garantia de continuïtat i d'iniciativa regeneradora. I amb la seva vida laboral no s'acaba ni la seva obra pedagògica ni la seva acció solidària. Així que es va jubilar, això de jubilar-se també entre parèntesis, entre cometes, li va faltar temps per implicar-se a fons en un altre projecte solidari dissenyat i dirigit per l'Estel Molnal, el de crear una altra escola de música i d'inclusió social a través de les arts, però aquesta en un dels barris més problemàtics de Barcelona, el del Raval, i que se sosté gràcies a les aportacions econòmiques que, juntament amb l'Àngels Roger, es va ocupar ella incansablement de buscar. Així va néixer el projecte Xamfrà, que integra nens i nenes de totes les ètnies, condicions socioeconòmiques, oferint-los una formació artística, pràctica i vivencial. Amb Xamfrà s'acompleix el seu somni de posar la música